Cinema. Qué lírico se ha vuelto el Molín, Aquí és quan tothom aplaudeix, perquè diu, Molins presenta. Sí? Però això és la mítica, tio. De sempre, Collons, Sí, tio, jo no sí, sabia sí, que era això. tan líric, tio, el Molins. Sí. A veure, cada any hi ha un spot diferent. De fet, aquest any el dirigeix Dani Noblom, que és un col·lega, de fet, i és ell qui dirigeix normalment les performances que es fan a les 12 hores, de la marató de 12 hores, però avui li ha tocat, aquest any li ha tocat a ell fer l'espot, que puta mare. I bueno, què dir? I passa el rock, després, al psicodèlic? Bueno, és que avui, clar, què passa? Que cada any Terrors Molins es centra en una temàtica. L'any passat va ser el mític Ecoterror, no? Que ens en recordarem perquè el Carles va fer un capítol del llibre, el llibre d'Ecoterror, no? I a més coincidia bastant bé, no? Amb un any que era Ecoterror. Ecoterrible! Ecoterrible, vamos, 2020. pandèmicamente ecoterrible. A més, penseu una cosa, 2020 va ser una edició totalment online del Terrors Molins, però és que aquest any ha sigut ja presencial i s'ha notat molt, a més que ja poden entrar el 100% de la gent a les sales, però és que a sobre han mantingut el tema online, o sigui, també han volgut fer aquesta dualitat de presencial online. No vol dir que tinguin el mateix, no hi havia res repetit, o sigui, tu podies anar a tot el presencial y a casa, si et donava encara les retines per seguir mirant coses, podies entrar a l'online. ¿Cómo has vivido tú esto del 100% en las salas, Una tío? passada. ¿En serio? També et dic una cosa, m'agobiava fins a cert nivell. A mi m'ha cabreado, A mi m'agobiava una miqueta, però també és veritat que no estem parlant de... És una sala amb molta gent, però les de la PEN i del Terrors Molins, però no estem parlant d'aquestes sales de centenars y centenars de personas. Pero ya no tanto, o sea, ya no te lo digo tanto por el miedo o la hipocondría pandémica, sino joder, porque cuando te has acostumbrado a vivir tus películas con una butaquita delante y atrás vacía y dos a tus lados, sobre todo me importan las de los lados y la de adelante. Para dejar la chaqueta y el... Sí, ¿no? Sí, exacto, tío. Y de repente... Evidentemente aquí estàs en... Et dic una cosa. El que sí que he agraït és que els urinaris de paret, que això és una cosa que ja us ho vaig preguntar al BCN Film Fest, pues aquí s'ha repetit de que estaven separats. O sea, això jo ho agraeixo. Nadie te la mira mientras meas. Exacte. Qué putada. Ni jo puc mirar. Sí, bueno, hauria de fer una angulació bastant sospitosa i creepy. Però bueno, tornem a això. 2021, presencial i online. Per fi hi ha presencial i la veritat ho he gaudit, però crec que cap any ja no tant en contingut, sinó amb la festa que respirava. Pero yo creo que es porque tenías mucho tiempo para dedicarle al Molins, cabrón. Tio, moltes ganes, de veritat. Has estado a tope. Sí. I aquest any, com hem dit, l'any passat va ser a l'Ecoterror i aquest any s'ha centrat en la temàtica de la contracultura, no? La contracultura, que és un terme que, bueno, mira, abans d'explicar-ho jo, que ho expliqui Javier Rueda, que és un dels entrevistats que vam fer, que és ni més ni menys que el director del Festival del Terror de Molins, i que ens explica què és això de la contracultura. La contracultura es defineix, diguem-ne, en termes generalistes, com tota aquella cultura, però que no és cultura, diguem-ne, com totes aquelles accions, moviments, persones que estan creant dins d'una societat al marge de lo que seria la cultura oficial d'aquella societat. Aquí entren moviments contestataris, revolucionaris, l'alliberament, etc. No? Vull dir, gent que està sempre als marges, creant als marges i fora dels canals que originalment estan habilitats per aquella societat o per aquell sistema perquè es puguin veure, no? Nosotros son contracultura, ¿no? Ya, es lo que te iba a decir, tío. ¿Qué pasa cuando la contracultura se vuelve cultura, no? Es decir, esto es como en Broadway, el off-Broadway, ¿no? Sí. Estaba el off-Broadway, pero al final era muy clar, mainstream. La contracultura no vol dir no cultura o acultura o anticultura. Bueno, podria ser una mica anticultura, però forma part, òbviament, de la veu del poble, sobretot, no? Que és, de fet, ell, durant l'entrevista, inclús el Javier Rueda ens comentava del tema del grafiti, no? Que també com aquest és l'art contracultural per excel·lència, no? Per dir-ho així. A no ser que vagi a veure Banksy a les exposicions de Barcelona. Esta és otra gran i contradicció. Sortir per la gift shop, que això és el més curiós de tot plegat. Però bueno, centrem-nos en això, no? Contracultura. De fet, comentàvem abans de que l'any passat van fer aquest llibre amb diferents autors, no? De capítols parlant de l'ecoterror. Aquest any no s'ha fet un llibre, sinó s'ha fet un fanzine.
que a més és un format que aquí comentem bastant empanada, no?, dins del tema del còmic, i hòstia, molt curiós de que es pogués arribar a fer un fanzine amb tot un popurri de no només la temàtica d'aquest any, sinó de totes aquestes edicions, perquè era un popurri que podria entrar, o sigui, no només en el fanzine, sinó en aquesta cobertura del Terror Molins 2021, que era, si parlem de contracultura, parlem de fanzine, però també parlem d'una pel·lícula contracultural com era Arrebato, de Zulueta, no? Que la vam veure junts, precisament, a l'estiu. Te'n recordes, tio? Hola, és veritat. Jo dic, on l'he vist, aquesta? Clar. Buah, va ser densa, a les gandules a les gandules. CCTV. No, ens va agradar molt aquella pel·li. Però jo recordo era que m'ha encantat. Però era Déu-n'hi-do. Després, a l'espot que ja hem comentat, també un homenatge total a Arrebato de Zulueta, i després també aquesta secció que ens portarà més endavant el Carles, que no està disponible, està indispuesto por el cine, però ens enviarà un àudio que parlarà de Portabella, no?, de Pere Portabella. Pere Portabella. Que també mateix, com aquest representant català, no?, de la contracultura. Hòstia, llavors, l'estic veient que un dels jurats, tio, és el David Pareja, que l'estic veient ara una sèrie de filming que es diu Doctor Portuondo. Molt interessant. És la primera sèrie feta per Filmin, no? Exacte, produïda per Filmin, no? Sí. I surt aquest tio, David Pareja, que no... De fet, si segueixes passant, veuràs a Fermín Muguruza. ¿També? Hostia, ha estat el cantante, compositor vasco, ¿no? Hombre. Que también ha dirigido, de hecho, tiene una animación bastante interesante. Boníssima. El de Belsa, com es deia? El de Negra... No sí, que era l'animació, sí. Però bueno, ja us dic, el tema contracultura l'han tocat des de molts punts de vista, però és que aquest any ha sigut un any de rècords totals. O sigui, estem dient rècords d'espectadors, tant presencial com online, Estem dient també que és 40 edicions, que no 40 anys, 40 edicions, perquè em fa gràcia que li vaig dir a l'entrevista, sí, perquè els 40 anys, perquè és l'edició XL, diu, el 40 aniversari, diu, no, són 40 edicions, perquè dels anys 90 es van parar, uns 8 anys es van parar, hòstia, i després van tornar a arrencar, que és la remuntada que va fer Sitges. Vale. Es van aprofitar, ¿no? Si en el fondo Sitges se lo debe todo a Terror Molins. Són unos copiones. No. Però són 40 edicions i em van dir, clar, en 2 anys fan la 50. Però què passa? Fan els 50 anys. Ja, hi haurà 50 anys, 20 edicions, no? No, 48. 48, perdona. No, sí. 42 edicions, 50 anys. Vale. Això dintre de 2 anys, Però llavors què són aquestes 40 edicions? 20 anys de curs, que es diu ràpid, però 20 anys de que estan competint curs en premis com els Méliès, per exemple. O sigui, és un dels que entreguen Méliès europeus. Si parlàvem de l'assistència, més de 6.000 assistents, o sigui, estoy flipa, amb una setmana de festival com és el Molins, amb una sala que tampoc és allò gegantina, imagina't, 6.000 assistents, rècord d'entrades venudes més de l'11% respecte al 2019. O sigui, imagina't, Això està molt flipa. Això sí que és un número molt interessant, tio. Sí, varen millora, inclús parlant d'èpoques prèvies a pandèmies. Sí, i s'ha notat, 89 films entre documentals, llargmetratges, curtmetratges, 20 estrenes, que això també era molt interessant, o sigui, de cop et presentaven pues aquest curt que veureu és estrena, alguns mundial, algunes espanyola, pel·lícules també d'estrena, o sigui, superbé. Moltes òperes primes, que això també és molt interessant de veure ja, per això serveixen els festivals, no, en el fons, tio? Però molt interessants, moltes que després parlarem perquè són superinteressants. 220 professionals, és el que dèiem, el que em deies també tant de jurat com això, no? Però 220 professionals que han participat en activitats paral·leles que han fet, 80 convidats. De fet, un dels que vam entrevistar, un americà. O sigui, ja la gent es comença a moure, ja, tio. Internacional, però bueno, l'any passat vas entrevistar un tio de Sud-àfrica, precisament... Bueno, però online, tio. Bueno, però què vols dir? Que estava presencial en aquesta vegada, l'americà, no? Sí, l'americà estava allà, per això. Sí. De fet, va ser molt curiós perquè... Va deixar propina? Jo un americà només m'interessava. No, però a l'americà va ser molt curiós, perquè jo, entre peli, entre bloc i bloc de curts, estava fent jo allà la cervesa i el bocata, allà fora, del Terror Molins, que habiliten tot unes barres i això. Llavors va ser com, ell es va apropar, em diu... Que està lliure la cadira, i jo, sí, agafa-la, i el tio s'asseu. Així en català, Però sí, en català de Lleida. No, però em va dir això, i es va seure i em va començar a preguntar en plan, i tu què, vens aquí d'assistent? I jo, pues, i llavors vaig fer com el Superman, vaig obrir-me la jaqueta, que feia molt de fred, i vaig dir, pues soy prensa, ¿quién eres tu? Llavors, a partir d'aquí vam començar a xerrar, i al final va dir, no, sóc el director d'un curt, que de fet és per mi dels millors que s'han projectat, i vam poder-li fer una entrevista. Molt bé, va ser, són aquesta màgia familiar que crea el Terror Molins. A nivell d'entrevistes t'he vist molt fort. No sé quantes ens portaràs al programa, però has anat penjant. Farem extracte de les 4 que hem fet. Sí. Interessant. Llavors, ja que parlàvem del noi aquest que ens ha vingut a parlar, de l'americà, doncs ens ha explicat què és per ell el Terror Molins. Molt bé. It's really a joy to be here because I don't think there's any place
in the world that has the type of enthusiasm for horror, sci-fi films as Spain does. And this is something that I had heard about for years. You know, obviously there's Sitges, which is the famous one, but what I've discovered in coming here is that it's infectious. It's everywhere. That just like love of the genre, you really see it in the audience, and I don't know, I think it was the best screening I've ever had in my film. Vale. Screen over my heart. Vale, el tio, traduïm, el tio el que diu és, de fet em va explicar que el productor del curt i distribuïdor i tal, li van dir que si el movia per algun lloc d'Europa i sobretot a Espanya, que l'enviés al Terror Molins. Que havia de ser aquí. Que havia de ser aquí. Diu, sí que és veritat que Sitges és el que té molt de renom internacional, però que Molins és la puresa del terror i com es viu, perquè recordem que Sitges és de cinema fantàstic, fantàstic, ciència ficció, sí, de fet, terror. El terror era una paraula que sortia al nom del Festival de Sitges i que va deixar de sortir, i una miqueta com el que has dit, d'anar i tornar, vas deixar de sortir, va tornar i finalment van dir, mira, escolta, apostem per un festival més de caire internacional, que tingui la fantasia, en el fons, com a paraigües, no? Perquè el terror la pots ficar una mica dintre d'aquest concepte de fantasia, i ja deixem el Molins, perquè haig de dir, tio, no és per res, jo me l'estimo molt, i sobretot me l'estimo molt per el que els portes aquí, tio, a la ràdio, però, francament, vaig veure que la selecció oficial era precisament, o sigui, un 20% del que es veia a Sitges. Totes les pel·lícules de la selecció oficial de Molins havien passat per Sitges. Sí. No tot. No, perquè hi havia estrenes. Bueno, Adriano, ya te llamarán tus abogados porque ahora nos van a meter una querella. Molins ja va en contra Presuntamente estaven en secció oficial. Javier Rueda, no, però de fet, el que deia això, el director aquest, que no hem dit el nom, Daniel Byers, que era el director de Penumbra del curtmetratge, el que explica és això, no? De que al final Terror Molins és aquest referent també internacional i que ja ho va viure. De fet, es va estar allà uns dies i va viure bastant tot el tema de com el públic... El fervor. Sí, i a més que ja et dic, és que es notava molt que veníem d'un any online i allà hi havia moltes ganes dipositades. Però bueno, entrem a el que seria el palmarès molt per sobre, o sigui, intentem fer una mica d'anar veient què s'ha cocido. Què s'ha cocido, esas pelis de Sitges, vamos. Sí, i crec que la primera, que ja la deus conèixer una mica, no? Que és In the Earth, no? Aquesta pel·lícula que ha guanyat el Terror Molins. Va guanyar? Val, no ho sabia, no sabia a nivell palmarès. O sigui, millor pel·lícula, In the Earth, de Ben Wheatley, no? Exacte. Bueno, perquè tu sí que ja l'havies vist anteriorment, sí, però... No, haig de dir, fora bromes, hòstia, que allò que parlava el Bayans aquest com d'aquesta comunitat que es va creant al voltant dels festivals, ja sigui asiàtic, ja sigui terror, ja sigui Sitges fantàstica, sí que és molt certa. I, bueno, tu mateix has portat un exemple, que és el fet de fotre una entrevista així quan t'estàs fotent una birra de la manera més espontània. I a nivell de Ben Wheatley i de In the Earth, hosti, què t'haig de dir? Que és una puta bogeria, que és una pel·li que està molt bé. Finalment, la penya que conegui una mica aquest director, no, el Ben Wheatley, tu saps que és un tio que sempre fa apostes dures. M'estàs liant, ja estic parlant en català, me cago en la puta. Es un tío que se hizo bastante famoso en el 2012 con Turistas, sí, ¿no? Una pareja de ingleses que salían ahí y acababan matando a alguien y la liaban muchísimo. Después creo que compartimos esa película High Rise, que era una adaptación de una obra literaria. Que era aquella mena... podríem dir que fos El Hoyo, però de ricos. A la inversa. O sigui, clar, a la inversa, no? O sigui que, a més, era un edifici, era un rascacels, no? Hacíamos un ascenso. Un gratacels. Sí, de fet, o sigui, tenía mucho... Bueno, El Hoyo tenía mucho de High Rise, pero es que a su vez la de Snowpiercer también tenía mucho de ese però que era horizontal. Exacto. És al final... O sigui, el Snowpiercer era un tren que cada vagó era una espècie d'estament social, no? Exacte. Llavors el High Rise era, a mesura que tu pujaves pisos, no? Per dir-ho així, no? Era bueno, més benestar. És interessant perquè això en anglès queda molt bé, no? The higher you are, the richer you are. Contra més amunt, més ric ets. Y al hoyo, contra més avall, más en el hoyo estás, ¿no? Al final es la manera esta de establecer cambios de clase y cambios de economía a partir de verticalidad u horizontalidad con la Snowpiercer. Era una peli muy interesante, la de High Rise, la de High Rise, que acababa en el delirio total. Sí. Entonces, ¿qué os quería decir con esto? Y me voy a saltar Rebeca, que es la última adaptación innecesaria que hicieron de la película de Hitchcock, que precisamente la dirigió él, Ben Wheatley, y fue súper fallida, ¿no? ¿Por qué? Porque cuando sale de su manera de hacer cine, cuando sale, ¿no? De lo que yo entiendo es la autoría de Hitchcock. Como Chloe Zhao, ¿no? En Eternals y Nomadland. Aquí nos podríamos extender porque tienes bastante a decir. No, yo no la he visto ni ganas ni la veré, ¿no? Al final hay que hacer lo que uno sabe hacer y... Hostia, Ben Wheatley sabe muy bien plantear estos argumentos de inicio casi cotidiano, ¿no?
que acaban en un delirio final que nos hace replantear muchas cosas de lo que estábamos viviendo y de nuestra propia vida, ¿no? A nivel sinopsis, no sé si quieres... No, bueno, és que és bastant curiós. És una pel·lícula que, a part de que té certs girs, alguns lisèrgics, alguns narratius, però al final és com una investigació. A mi em va recordar inclús aquests d'Annihilation, aquestes... O sigui, són pel·lícules... O sigui, parlem que la guanyadora justament toca el tema de l'ecoterror. De nuevo. O sigui, és una pel·lícula que podia haver estat perfectament l'any passat i guanyar, no? I In the Earth el que fa és aquesta mena d'investigadors que van en la recerca... És que clar, és que no vull desvetllar massa cosa. Bueno, però simplement és una parella que s'ajunta, no és una parella de sentiments, sino profesional. Son dos científicos, uno que llega en plena pandemia a un centro que está en pleno campo, ¿no? Y entonces los dos deciden salir para recuperar a una doctora que han perdido de vista y de la cual hace mucho tiempo que no saben. Una doctora que dejó el centro de investigación, por así decirlo, precisamente para un proyecto muy determinado y ha desaparecido. Entonces, alguien que estaba vinculado a ella llega a este centro, ¿no? Que es un hombre en este caso, y los dos, una profesional, una investigadora y el chico que acaba de llegar, salen, ¿no? Migran a través de ese campo en pleno contexto pandémico, pero al final se supone que si están en el campo nada les va a pasar, salen a buscar a la doctora y Ben Wheatley se acaba de poner cada cosa en su sitio. I els personatges són... Però ja has dado la pista, lo de el ecoterror. Sí, és ecoterror total. De fet, a mi em recordava inclús aquest tractament de La llegada, saps? De Denis Villeneuve, no? Coño, vale, de Arrival, vale. Aquest rotllo de com et comuniques no et dic amb forces de la natura, inclús, no? O sigui, és que hi ha una història i per cert, ja per tancar aquesta pel·lícula, però és la doctora a la que busquen és la d'Adult Material. Exacto. Aquella sèrie que vam portar sobre la indústria porno i aquí jo crec que també fa un paper és molt bona interessant. Aquesta es diu Hayley Squires, ¿no? Si no m'equivoco. És una tia que s'ho curra moltíssim y que de hecho es la serie esta que has comentado, ¿no? Adult Material. Joder, es súper creíble el personaje. Cuando la ves aquí de investigadora, también es muy creíble. Sí. Y de alguna manera la locura és transitòria. Està molt bé perquè els personatges estan molt ben construïts a In the Earth i realment val la pena veure el procés, no?, que fa cada personatge i sobretot dins d'aquesta bogeria que s'acaba muntant el director. Però mira, ja que parlem del tema de les actuacions, ens anem a Coming Home in the Dark, que és una pel·lícula que guanya no només a direcció, merescudíssim, guió, que també és molt merescut, però també a millor actriu. Hòstia, llavors, a millor actriu? Sí, s'ha endut a millor actriu. Llavors és una pel·lícula, aquesta també la vas arribar a veure. Aquí jo trobo que és una pel·lícula d'aquestes que et fot els pèls de punta. És un terror personal psicològic, no és ja de monstruos. In the Earth hi ha un punt de lo desconocido, no? D'aquella por de què està passant, és la Terra, no? Però també hi ha un... Sí, clar, hi ha també el tema... Un representante de esa tierra que parece malinterpretarla, ¿no? Tiene ese punto casi profético. Pero es un tarado. Exacte, és un tarado. En Coming Home tenemos unos cuantos aquí, también. Aquí tenim uns tarados, però és d'aquelles pel·lícules que té cert gir com perquè quién es el malo, ¿no? Yo creo que tampoco descubriríamos mucho, Paul, si dijéramos claramente que al final estos tarados, como se presentan en la peli inicialmente como tarados, tienen la excusa de un pasado traumático que nos vincula además a la pederastría, al abuso también de la violencia en centros infantiles, ¿no? De chavales huérfanos o que han tenido... O sigui, bàsicament és una pel·lícula que es centra molt en... És una mena de road movie, per dir-ho així, d'un segrest d'una parella de pares, no, diguéssim, d'uns 50, 60, i el segresten dos persones al voltant dels 30 i alguna cosa, i llavors és com es va desgranant a partir de diàlegs, pràcticament tot, per això el tema del guió, no, el premi. Llavors és els 4 personatges com van interactuant i com van desgranant tot aquest suquet, no? I ja us dic que t'agafa. O sigui, és molt potente. És molt potent. No només la direcció, sinó els enquadres. Penseu que hi ha molt de moment de cotxe, de parades i tot, però és que està tot molt ben construït. I sobretot és això, et manté l'atenció. Hòstia, jo feia temps que no estava amb aquella tensió de thriller, ¿no? Pero ahí estoy, o sea, me parece que ella sí que hace un papel muy interesante, pero si alguien destaca, ¿no?, en la interpretación es Daniel Gillis como Mandrake, que es de alguna manera, ¿no?, hay un tándem de
de tarados, de verdugos, pero ¿no? en el fondo uno de ellos es el que lleva la voz cantante y además aprovecha también para hacer una pequeña reflexión racial, ¿no? Lo entenderéis si veis la película y hostia, sí, ¿no? Al final hay muy buenas intenciones en este thriller psicológico aparente porque pues intenta reflexionar, como decíamos, ¿no? sobre el abuso del poder en ciertas escuelas o centros de reclusión. Y también con el tema racial, y evidentemente tiene sentido que eso lo hagan en Nueva Zelanda. Sí, es una ópera prima, si no me equivoco, de un tal James Ashcroft, i és una pel·lícula neozelandesa que eso ja de por sí ja tiene... De fet, sortiran unes quantes òperes primes i aquesta, jo de veritat, que com a òpera prima em sembla espectacular. I a més és crua. Sí, és cruel. A l'inici és molt cruel. A mi me sobran algunos... No facis si veis la película, pero me sobran algunas revisitaciones del pasado que buscan contrastar con el look. El tema flashbacks, potser hi ha moments que dic és que el guió està tan ben parit que no et cal. Se nota la típica inseguridad de director inicial que dice, hostia, vamos a dejarlo explicadito, pero no se da cuenta de que ya tiene un material tan potente que lo único que hace cuando mete esos flashbacks es cagarla un pelín. Es una peli de nota muy alta que para mí baja un poco con esos flashbacks. Mira, y parlant de baixar nota y de cagarla un pelín, vamos a cagarla un pelón. Un pelón, venga. Un mogollón. Hostias, un mogollón. Vale, jo crec que ja has llegit el guió. Me voy. Vale, anirem saltejant a lo que és el palmarès, però és que hi ha millor fotografia que se l'han dut The Medium. The Medium és una pel·lícula que aquesta sí que sé segur que va passar per Sitges, perquè és una de les que es venia molt bé, és una pel·lícula que la van vendre com la pel·lícula de terror de l'any, si no de la dècada. La pel·lícula més terrorífica, la pel·lícula més anada d'olla, i jo pensava, uau, fa els documentals sobre... A més, una pel·lícula d'on era? D'Indonèsia? No sé, tailandesa. Insultante. Una pel·lícula fals documental, el que se'n diu el metraje encontrado, el found footage, sobre rituals, sobre exorcismes, sobre possessions, sobre tot això, i la venien, clar, espectacular. Jo no descarto que tingui una foto interessant, però és que és una proposta que, la veritat, potser es de lo pitjor que he vist a Molins. No, de lo pitjor que he visto en l'any. Sin lugar a dudas este año. Yo respeto mucho el cine e incluso cuando está fallando pienso, no te duermas, tío, porque igual ahora está la clave en la siguiente secuencia o en el final. Es una peli que no. I va cap avall. Empieza medianamente bien. Sí, bueno, perquè el plantejament és interessant, però a partir d'aquí... O sigui, el plantejament és que li estan fent una mena de vídeo documental a la dona... A una gurú. Exacte, a una gurú, una mena xaman, no? Que està... I llavors t'explica les seves vivències, de com va aquesta mena de déu li va entrar dins i ella és una mena de portadora de la paraula d'aquest déu. Bueno, és com un... Sí, perquè al final són imágenes santas, també en esta cultura asiàtica. I està molt currat, això. O sigui, tu a l'inici te'l creus perfectament. Però a mesura que va avançant, l'esperpento se dispara, apareix Paranormal Activity per moments, apareixen 1000 referents, però no referents, o sigui, referents mal fets. I a més, hi ha els últims potser 20-30 minuts, perquè la pel·li no és curta, els últims 20-30 minuts 2 horas y 10, si no me equivoco. Es un espectáculo circense de gente bailando a cámara prácticamente, de maquillado de zombies. Pero en el fondo, es una peli que si te la venden como comedia, funciona mucho mejor. Es decir, si a mí me preparas para decirme, te voy a cambiar, es decir, tú estás esperando algo que vaya más fuerte, más intenso y que explique un poco algunos de los hechos tan confusos que estamos viendo a nivel argumental, y lo que nos encontramos es que va hacia ese delirio esperpéntico que tú mencionas, que la única opción que tienes como espectador es o sobarte o descojonarte. No. Va a ser molt bèstia. ¿Dónde está Paul aquí también la cagada y por qué la han vendido tan bien? Porque está detrás Na Hong-jin. Na Hong-jin es un director coreano que es el puto amo, o sea, que tiene The Yellow Sea, ¿no has visto? No lo he visto. The Chaser. Chaser sí. ¿Sabes? Y The Willing. Y The Willing era su tercera película. Es un tío de pocas películas, pero cada una obra maestra. The Willing es una película que tocaba con ese imaginario y con toda esa cultura enfrentada a los espíritus, tan propia de Asia, pero en este caso en Corea. Y se le nota que es un tío que tiene un amor y una fijación por este tema, ¿no? Entonces, seguramente, en el argumento inicial de The Medium vio algo interesante y ha producido la peli, y eso le ha dado un nombre internacional. Porque aunque no te suene a Hong-jin, en el campo del cine asiático es como
top 10, ¿no? Entonces, The Medium tiene ese peso en el fondo i ese equívoco. Pues ja us dic que, bueno, potser sí que fotografia, jo crec que hi havia altres fotografies millors, però que s'endugui, o sigui, que estigui un palmarès oficial de Medium, em sembla Porque bastant... lo que hace bien bastant... es, a nivel fotografía, es integrar las imágenes documentales con la falsa ficción. Això la primera part estic d'acord, però un metraje encontrado, i aquí ja me pongo purista del gènere de metraje encontrado, és un gènere que costa molt de fer bé, no costa molt de fer perquè és superbarat i superfàcil, però costa de fer bé. Per què? Perquè la càmera la porta algú, i si aquest algú està... de cop veu possessions i veu monstros i que li venen cap a ell, l'últim que farà és quedar-se gravant. Aquest no me digues. Llavors, a The Medium és que hi plano contra plano. Sí. I això és impensable, tio. Però això... és simplement això. I a més la pel·li és un nyap. Llavors, passem a la següent, perquè si no nos vamos de tiempo. Secció, això és secció oficial, pues, una secció paral·lela que és Being Different, que també té premis. Masking Threshold, no sé com es pronuncia això. Horror. Però és una pel·lícula rara de cojones, perquè per això es diu la secció Being Different, rara de cojones, amb el qual el director, sense conèixer-me, em vaig anar a fer gin tònics la primera nit i ens vam estar parlant tota la nit i al final em diu no, sí, és que jo presento aquí una pel·li, un tio austríac. No me extraña que haya esa comunidad, cervecitas, gin tònics... Sí, ens vam anar de copes i és una pel·lícula molt rara, és una pel·lícula pràcticament gravada amb point of view, no? En primera persona, no primera persona, sinó són imatges, tu sempre estàs escoltant el protagonista, que és ell mateix, a més, el director, però no el veus mai la cara, no li veus mai. Per què? Perquè sempre està com tocant coses, està com al seu sòtan, està toquetejant, està fent... Llavors, la sinopsi vindria a ser que aquest tio, des de molt petit, però sobretot s'ha accentuat sent més adult, té un so constant en el seu cap, com un rotllo... Lo que te pasa cuando sales de una disco, ¿no? O cuando salíamos de una disco. Pues llavors ell comença a investigar perquè no li troben remei i comença a investigar i és tota la pel·li, és un deliri, és allò que se'n diu un tour de force, eh? O sigui, és una pel·lícula que o l'aguantes o te vas, eh? Perquè és tot... Sí. No, però no és tan frenètica, sinó és diàleg intern amb ell. Sí, perquè llavors comença a investigar i comença a veure que hi ha objectes que si estan dins l'habitació fan més o menys soroll, modulen el so. Llavors intenta combinar objectes, combina de tot, però tot això, òbviament, amb tintes de gènere, que no diré perquè se li va molt la olla aquesta pel·li. Podria ser la continuación de 3. No. De, coño, tío, la de Metal Sound, ¿no? Sound Metal. Sound of Metal. Hòstia, pues mira, podria ser. Podria ser la continuación, ¿no? En vez de aceptarlo, el tío se estresa... No, o sigui, el tio escolta, però sempre escolta amb aquest white noise, diguéssim, aquest so estàtic de fons, i com el va treballant... Un white noise le ayudaba a dormir a mi hijo, ¿eh? Pues mira, que es posi aquesta pel·li. Película austríaca, ¿no? Sí. Este tío... Déu-n'hi-do, i el director és un person i no és increïble. Prima, no és òpera prima, no. I llavors ja anem a una de les últimes que comentarem, que és Undergods, que és també una entrevista que vam fer al director Chino Moya, que és un director que a més òpera prima, però és que a més és un tio que ve principalment del videoclip i de l'espot publicitari, un tio que afincat a Madrid, treballa en agències de publicitat i es nota molt que ve de la videoclip i dels spots perquè pareix una pel·li que jo de veritat em vaig quedar bastant embobat. És una pel·lícula d'aquestes tipus matriosca de nines russes, saps? És a dir, comença amb una història postapocalíptica del qual dos personatges estan parlant entre ells, un li explica una història i aquesta història es representa. Aquesta història hi ha altra gent que s'expliquen històries i vas entrant, no? Hòstia, és la multiplicitat visual. Sí. Llavors és una cosa molt de literatura, no? D'entrar en històries, però és que cada història té un sentit. És a dir, cada història hi ha com una mena de personatge externo, no? Una mena d'intrús a una família, a un grup d'amics o algo que et desestabilitza tot. És una pel·lícula a vegades amb terror, a vegades sobretot en comèdia negra, juga molt a l'esperpento, juga molt a lo raro, juga molt a lo videoclip, no? D'aquesta estètica, l'art és molt xulo d'aquesta pel·lícula. Aquesta es van dur a millor guió, però es podria haver endut molts més premis, perquè realment és una pel·lícula d'aquestes que costa de veure propostes bastant diferents, i aquesta ho és, eh? I quan el vam entrevistar ens va explicar sobretot, ja que va guanyar millor guió, li vam preguntar, no, hòstia, i aquest guió d'on surt, no? I ens va contestar que crec que això ve de bastant lluny. Desde el día que empecé a escribir el guión hasta el día que nos confirmaron que nos daban el dinero pasaron 3 años. 3 años que incluyó pues la escritura del guión, que fue bastante larga,
conocer a una productora que se metiese en esto y empezar pues a desarrollar el guión juntos y preparar y empezar a afinar un poco el pitch de la pel·lícula. 3 anys, 3 anys, i després, si escolteu l'entrevista sencera a YouTube, explica també el tema de les subvencions. Aquest tio, a part que té la tira de premis de Lions de Cannes de spots publicitaris, el tio, un guió super ben parit, els actors estan on point, estan super al lloc, una pel·lícula de parla anglesa, coproduïda amb 5 països, crec que eren, del qual Espanya ni subvencions no va rebre res, però a la que va marxar fora li van començar a ploure diners per tot arreu. De hecho, es un tío que veo que la producción de Undergods, no solo el título es inglés, sino que es que la producción es inglesa, es del Reino Unido. Sí. Entonces, o sigui, al Regne Unit perquè, de fet, té el fons allò de BFI, saps? O sigui, té lo único molts que tiene fons. este tío, al menos en Film Affinity, a nivel producción española, es un viaje al Mar Muerto, que entiendo que es un documental, ¿no? Sí, perquè però aquesta és la primera pel·li, això sí que ens ho va assegurar, que era la primera. I ja et dic que es nota que, a més, em va explicar que no té formació com a tal de cinema, sinó que el tio fent callo de videoclips i d'anar rodant, el tio, i veus la pel·lícula, us recomano que si la veieu... No, la dejan muy bien, de hecho los críticos Undergods la ponen es muy una arriba. Pasada, yo vaig quedar-me todo loco, O sea, ha pasado por Molins ahora, pero ya venía del British Independent Film Awards, donde estaba nominado, ¿no? Con mejor diseño de producción. Es una pasada. Y ya se ve, ¿no? Que es un tío curtido en el campo visual que ha sabido trasladarlo al cine. I està molt ben parit, i aquí sí que no le tem el pulso. Allò que deies de, hòstia, com a primera pel·li que potser t'allarguis, Clar, no, és una pel·li que està molt ben medida i quan t'estàs gairebé avorrint d'una història, òbviament et salta la següent. I les interrelaciona, que això també és molt interessant, perquè cada una és gairebé una època. O sigui, comencem amb una mena de món postapocalíptic i anem entrant a altres èpoques, o sigui, és una cosa... És una xulada. Llavors, així com a menció especial, The Sadness, que s'endú a dins de Bloody Madness actor i efectes especials. The Sadness és una pel·lícula loquíssima, gore, a més no poder asiàtica. Ja vienes a hablar de Asia, ¿ves? Super loca, però molt, molt boja, ¿vale? I després també, si parlem de curts, va guanyar un curtmetratge que és Sweet Mary, Where Did You Go? Un curt que jo crec que tots els que estàvem allà veient-lo vam dir, què cojones? O sigui, quan va passar aquest curt era una espècie d'entre Midsommar en quant a representació artística, però era una anada d'olla, no sé si era russa, però no sé si era russa o australiana, o sigui, no me'n recordo, però era una anada d'olla d'aquestes de dir què acabo de veure. A més, pràcticament sense diàleg, que representant 2 èpoques diferents, una mena de maledicció amb representació quasi divina de... Bueno, és que l'heu de veure. O sigui, si el veieu, si el trobeu... Mikhail Kratlovsky, ¿no? Pues rus, no? El Sweet Mary, Where Did You Go, sí, ¿no? Pues, hòstia, pues... Sí, té pinta de ser com... Aquests russos que fan a vegades anades d'olla. Llavors, al Terror Molins, i amb això ja quasi acabaríem, hi ha una presència espanyola de llargs bastant important. Comencem per la molt dolenta. O sigui, jo us dic en sèrio, jo feia temps que no posava una nota tan baixa a Film Affinity, però és que a part feia temps que, per exemple, jo que anava amb la Bea, anava amb l'Edgar va marxar al cine. L'Edgar va arribar al punt de dir, es que ya no hace ni gracia, o sigui, ya me voy, que és Y todos arderán. Y todos arderán us ho dic de veritat, a mi em sap greu, Terror Molins, si ens esteu escoltant, però jo per mi és de les pitjors pel·lícules que he vist. O sigui, perquè m'entengueu, s'assembla molt a 30 monedes, ¿vale? De la Iglesia, aquella sèrie d'HBO que vam comentar i tal. Vale, pues si agafeu 30 monedes, que és el mateix, no? En un pueblo de Cuenca, jo que sé, pues és com que... Leonés, por cierto, ¿no? Un pueblo leonés. Leonés, bueno. Pues que és com si allà s'hagués de gestar una mena d'apocalipsis perquè hi ha una arribada d'una nena / enana i terribles conseqüències. És que no vull dir res perquè és que ni la mireu. Perquè és una pel·lícula que agafes el 30 monedes, agafes el pitjor dels capítols i li fas pel·li. ¿Vale? Llavors, és esperpento, no el següent. Estem parlant de que també, a més, repite com a 30 monedes, Macarena Gómez, que Macarena Gómez aquí l'única direcció d'actors que li han donat és tu tira. Tú rompe. Haciendo de Macarena Gómez. Tú a ver, ella lo hace bien, ¿eh? Sí. Es una actriz que me suele gustar mucho. T'ho dic que no. Però sí que és cierto és que surt bastanta gent, rotllo famoseta, i de veritat que és un esperpento. És que no es salva res, tio. De fet, comença molt bé, l'inici és molt potent, però després es va torçant i els diàlegs són de broma, els diàlegs són de... Que no la vi, l'ha matado! Dius, ja ho sé que l'ha matado. Pues, saps aquest rotllo? Aquests diàlegs de... És que, bueno... Jo no l'he vist. Mira, aquesta seria una bona pretendent per Cine Malamente.
Bueno, yo creo que competiría con The Medium, que no nos falte el tema, pero yo es una película que no he visto y estando en el Festival de Sitges, donde también apareció Y todos arderán, salieron, bueno, y ya lo comentó el otro día Carlas, ¿no? El número de películas españolas que realmente estaban saliendo y que al menos el Sitges les estaba dando salida, ¿no? Y alguien, ¿no? Bueno, podríamos decirlo, ¿no? Tu amigo Diego nos dijo, hostia, la que sí tenéis que ver, tío, es una película española. Y Carlas lo imita mucho mejor. Y nos dijo qué película española era la que le había impresionado. Y todos arderán, ¿no? Entonces yo, pues no es un género en el que pueda entrar. Y mirando el Film Affinity no veo que tenga grandes puntuaciones. Y el tío, ¿no? El director, David Hebrero, venía de una producción anterior americana que tampoco es que haya dado... Jo us dic que una cosa. Dulcinea, que tampoco había dado jo no aplausos. consumiria més megabytes de YouTube parlant d'això. O sigui, sincerament, és una pel·lícula és una pel·lícula que surts emprenyat, Sí? Sí. A més, al final és de traca. Però bueno, i ens movem a l'última, que aquesta és l'última entrevista que vam fer, que és els senyors de La Passajera, és a dir, el Raúl Cerezo i el Fernando González Gómez, si no recordo malament, i és una d'aquestes pel·lícules que també, és veritat, va passar per Sitges, però és una pel·lícula d'estes de l'Espanya canyí, amb tocs de gènere, però és una cosa que es veu que ells s'han molestat, que veuen que la gent fa alguns spoilers, cosa que no farem aquí, és o sigui, rotllo internet i això, és una pel·lícula, una road movie de BlaBlaCars, ¿vale? La història és bastant rocambolesca, però millor que ho expliquin ells mateixos d'on va sortir aquesta idea. Pues esto viene de un BlaBlaCar que iba yo camino de Sitges, iba conduciendo con mi socio de León de iSlice Pictures y se montó una señora de 91 años. Bueno, pues tuvimos unos kilómetros muy amenos y divertidos con ella, una persona que era encantadora y dejó de serlo en un kilómetro donde se montó otro pasajero en el BlaBlaCar, que era un hombre de raza negra, y la mujer era una persona muy racista y de repente empezó poco a poco y kilómetro a kilómetro a convertirse en un monstruo muy, muy complicado, soltaba pullas, soltaba frases, entre dientes, sin dientes. Nosotros pues le comentábamos, ¿pero qué dice señora? Ya seguía y seguía, estaba ya poseída por su yo más racista. Hubo un punto con mi socio donde con el León donde dijimos, oye, ¿por qué no paramos en una gasolinera? Nos bajamos como a tomar algo, montamos los tres y la dejamos ahí, y cuando ya estaba todo muy urdido, nos miramos y dijimos, joder, estas situaciones no se viven, ¿por qué no la dejamos en el coche y a ver qué pasa? Como decían en el final de la cosa. Entonces, como que dijimos, venga, vamos a observar. Y empezamos a hablar y, oye, y si aquí hay una película, imagínate un BlaBlaCar donde todo se empieza a torcer, donde tal, no sé qué, además que nunca se habían hecho pelis de BlaBlaCar y menos de género, y nada, y de ahí salió la película. Yo a estos tíos los escuché precisamente yendo a Sitges durante el festival, porque estaban haciendo una entrevista, porque también pasaron por Sitges, evidentemente, y me acuerdo que, hostia, me interesó. No la película en cuestión, pues bueno, toca un género que ya sabes que no me mata, pero les escuché precisamente comentar lo que acaban de comentar aquí y me pareció súper interesante el planteamiento, no? Vam venir a presentar la pel·lícula allà al Terrós-Molins, que és que jo no havia escoltat res d'aquesta pel·lícula, sí que havia vist el tràiler, però feia temps, i realment és una pel·lícula efectiva. És a dir, per la gent que li moli aquest tipus de pel·li, que és una pel·li d'aquestes, allò, sin pretensiones... ¿Suenan pasodobles en la pel·li o no? Tota l'estona. Que grande. Tota l'estona són pasodobles, perquè l'únic spoiler que diré és a la furgoneta on condueix i el conductor, com el conductor és el que pone la música, pues el caset no es pot sortir. Llavors el caset, l'únic que està posat de caset, és un caset de pasodobles. Llavors, sí, tota la pel·lícula, imagineu, tot això, pues con género. Vale? No. Només diré que, de fet la venen així, és un rotllo inspirant-se en cine Carpenter, i es nota bastant, El Raúl Cerezo y Fernando González Gómez, ¿no? Estos dos tíos. Exacte. Que ya están haciendo viejos. A punto de estrenar una siguiente película. Viejos. Sí, ho van comentar que estan... De fet, mentre estaven fent l'entrevista, els hi van arribar els efectes visuals fets. O sigui, que estan allà. Estan allà. Llavors, com a curiositat, La Passajera, que és esta Espanya canyí com pasodobles, pues, i a més en gènere, pues, casualment, però sense ser buscat, el Terrós-Molins ha projectat a més 2 curts fora de competició, justament allò que fan d'un curt i després una pel·li, és a dir, de taloner el curt, que era Au pair i El último matador, 2 curtmetratges sobre o toreros o sobre l'Espanya canyí, com pasodobles, òbviament. Llavors va ser molt curiós veure aquestes 3 produccions en 3 dies diferents, com pasodoble incluïda, no?
I res, el que comentem, podeu trobar totes aquestes 4 entrevistes que hem fet al nostre YouTube i per molts anys més de Molins. Esperem, presencial, sobretot. Para esa, ¿no? Bueno, no sé, me has dicho 42, ¿no? Programas que cumplirán, 43 ediciones que cumplirán cuando hayan hecho 50 años de aniversario, exacte. ¿no? Eso me ha quedado más. Sí, això, claro. bueno, és un... complicado, complicado. Un enigma. Pero me gusta. No, algún día me tendrás que llevar a Molins, sí. O, per cert, abans d'entrar a la así teva... en plan BlaBlaCar, con la pasajera esta de las narices. Abans de passar a la teva secció, passem això que ens ha enviat el Carles. A veure què és això sobre Carles, Portabella. Por favor, Carles, il·lumínanos con Portabella. És un imprescindible. El Terror Molins d'enguany restrena Vampir Cua de Cuc de Pere Portabella, una de les grans propostes dels 70 que combina 2 registres, cinema de gènere i cinema experimental. La pel·lícula és pura contracultura. Es tracta d'un making-of del Conde Dràcula de Jess Franco, que ho és tot menys un making-of. Portabella vampiritza el mite de Christopher Lee per submergir-nos en una abstracció en blanc i negre creada a partir de sons i d'imatges cremades que es distorsionen com si les hagués pintat Antoni Tàpies. Però què passa amb Portabella? Ràpidament el podem dividir en 3 parts, com si fos un triangle en tensió. El Portabella productor, el Portabella director i el Portabella polític. En primer lloc destaquem a l'impulsor de Films 59, la productora de títols com Los Golfos, de Carlos Saura, El Cochecito, de Marco Ferreri i, evidentment, Viridiana, de Luis Buñuel, una de les grans burles a la censura franquista que va escandalitzar el Vaticà a ritme de rockabilly prohibit com el Ximidol d'Ashley Beaumont. En segon lloc, parlem del Portabella director. Comentava amb l'Adriano fa uns dies que hi ha pel·lícules que tenen la virtut de convertir l'espectador en hermeneuta. És a dir, en una persona que interpreta les imatges com si fossin textos. El cinema de Portabella es comporta d'aquesta manera. És com un criptograma que cal desxifrar. Un exemple claríssim és No compteu amb els dits, inspirada en els filmets publicitaris de la tele dels 60 i on descobrim, per exemple, a Natasha Gonkevic disfressada d'Anís del Mono. Un altre exemple seria Umbracle, on tornem a trobar a Christopher Lee deambulant per una Barcelona misteriosa poc abans de la transició i on de sobte 2 persones s'enduen a la força a un vianant enmig del carrer fotent-lo violentament dins un cotxe. Parlem de cine, sí, però com podeu veure és un cine que reflecteix situacions reals del franquisme tardà, com si fos un documental. I precisament si parlem de documental parlem del sopar que ens mostra la reunió clandestina de 5 presos polítics que comparteixen la seva experiència en una casa de camp, debatent sobre temes com la vaga de fam. El més curiós és que aquest docu es va filmar el dia després de l'execució de Puigantic, un fet que Portabella ha inclòs recentment a la pel·lícula a partir d'imatges d'arxiu d'Oriol Arnau, l'advocat del Puigantic, mostrant a càmera la fitxa de client del jove assassinat. Clar, amb una escena com aquesta ho tenim ben fàcil per parlar del Portabella compromès amb la política, que va formar part de l'entesa dels catalans, que va comissionar la Constitució del 78 incidint en que la pena de mort desaparegués d'una vegada de l'estat espanyol, i també el Portabella enginyós, que va convertir la tornada de Josep Tarradellas a Catalunya en una autèntica posada en escena digna de Marilyn Monroe. Evidentment, també podríem parlar del Portabella anfitrió, que cada any celebra el famós suquet de peix a casa seva, on convida a la plana major de la política i on el bon ambient facilita moments com una abraçada entre Pedro Sánchez i Puigdemont. Ja ho veieu, Portabella és una autèntica mina. Si hi ha algú que no podia faltar a l'aniversari de Molins, és ell. Un director de cine preocupat per l'ètica i el consens enmig d'una Espanya que mai es posa d'acord.